El ple de la Diputació de València aprovava fa uns dies l'ampliació de l'encomanda a Imelsa per a la contractació de 300 nous brigadistes forestals que reforçaran les tasques de prevenció i extinció d'incendis. Esta mesura, anunciada pel president de la Diputació de València, Alfonso Rus, suposa una inversió de 7 milions d'euros i demostra el compromís de la institució en el patrimoni natural de la província de València, que a més del seu valor ambiental, en molts casos, està unit a les economies locals dels municipis. La contractació d'aquestes 300 persones suposa la creació de 60 noves brigades forestals que reforçaran les zones que tenen major risc d'incendis. L'ampliació d'esta encomanda ve precedida d'un informe del Consorci Provincial de Bombers, en el qual se sol·licita a l'àrea de medi ambient de la Diputació reforçar les labors de prevenció i minimització del risc d'incendis forestals que realitzen les brigades forestals d'Imelsa. La llavor de les brigades en matèria de lluita de prevenció d'incendis es realitza de manera coordinada en la Generalitat Valenciana, l'Administració General de l'Estat, el Consorci Provincial de Bombers i els propis ajuntaments. En aquest sentit, cal destacar que l'última revisió del Pla Especial d'Incendis Forestals, duta a terme en 2014, atribueix a les brigades forestals de la Diputació de València el paper de servici complementari d'intervenció en cas d'incendis forestals, la qual cosa suposa la col·laboració en les tasques d'extinció, remat del perímetre després del foc i reguardes post-incendi. Ara al revés i